Hola, bon dia. Som aquí amb l'Eneco Barberena, exalumne del Consorci per a la Normalització Lingüística, que avui ha vingut a recollir el nivell del C1. És escriptor del País Basc, ha publicat diversos estudis sobre sociolingüística i també ha guanyat algun premi. I res, li volem fer unes petites preguntes doncs, per animar-vos a aprendre el català. D'acord? Res, la primera és la típica que sempre fem a tothom. Per què vas decidir aprendre català vivint al País Basc? Perquè tu vius al País Basc, oi? El motiu? Realment no tinc resposta clara. Jo crec que hi ha molt petites raons per això. Però jo crec que em va agradar i vaig continuar estudiant i jo crec que estic molt content. Jo crec que gràcies al català ara coneix un món no nou, però sí interessant. Interessant, potser més profundament, no? Abans sí. Potser el coneixies més profundament. Molt bé, i quines dificultats hi has trobat? Perquè tu has estudiat el català en línia, oi? Sempre. T'has trobat alguna dificultat o ha sigut fàcil seguir-ho en línia? Ha sigut una mica fàcil perquè vaig tenir la sort i la mala sort del confinament, la pandèmia i tot això. Però jo crec que avui en dia és possible estudiar en línia perquè tens molts recursos com podcast, música, internet i no pots viure completament, però sí que és possible tenir molta informació. També vaig fer, jo crec que la part més difícil va ser la parla, perquè això és la part oral. Vaig fer un any amb un voluntari per la llengua. Ah, vaig fer un any amb un noi que es deia Aitor i el, bueno, va ser molt interessant. Clar, és la manera de desenvolupar la llengua amb el voluntariat per la llengua. I també jo soc voluntari per la llengua del basc. Ah, clar. I la meva parella lingüística, casualment, era un català que estava estudiant basc. Doncs ens ajudàvem mútuament quan tu, quina data tens l'examen? Ah, i practicàvem tots junts. Que bé, molt bé. I quin consell donaries, no, a una persona doncs, que està aprenent el català, que està al bàsic 1, perquè tu has passat el bàsic 1, pel bàsic 2, que està començant? Començar amb el Duolingo, em va avorrir, i després vaig continuar. Jo crec que, a veure, no sé si sóc la millor persona per donar consells, però... Recomanació, no? De dir que t'ha motivat a arribar fins al C1. Costa, no? Que la gent... Encontrar les teves afinitats en la llengua catalana. Jo hi llegeixo molt i per a mi ha sigut molt estimulant trobar obres en català que potser no hi ha en basc o en castellà. I així he pogut conèixer autors i editorials noves com llibres que es presenten, novetats editorials, i si potser a una altra persona li interessa el futbol, pues pot seguir el Barça, el Lleida Futbol Club, no sé. Però jo crec que és intentar trobar la teva una motivació, no? Una motivació. Molt bé. I a partir d'ara, perquè ja tens el C1, quina és la teva, no sé, la teva intenció cap a la llengua? Vaig intentar el C2, però ara mateix no tinc, jo crec que del C1 al C2 hi ha un salt i he sigut pare fa poc i ara mateix la meva atenció està centrada en altres llocs, però jo crec que m'agradaria i també segueixo llegint en català, escoltant podcast perquè m'agraden. He pogut conèixer gent interessant. Clar, que t'obre portes, sí, no? Al final, abans no tenies accés. I jo crec que triaré de continuar un lligam amb el català. Molt bé.
Doncs res, moltes gràcies, Eneco, i enhorabona. Gràcies.